José Ignacio Pastor, president de ASICOM, Associació Ciutadania i Comunicació. Som una associació dedicada a la ciutadania i a la comunicació i en aquest sentit un dels temes que sempre ens ha interessat és com el dret a saber, que avui és el dia 28 de setembre, es celebra, és el 17è aniversari d'aquest dret a saber i nosaltres des del 2011 venim celebrant sempre una activitat o més activitats com la d'avui que hem fet diverses coses. Sobretot perquè la rendició de comptes és avui en dia, ja que tenim llei de transparència i de bon govern, és necessari el poder ciutadà, el poder cívic, front a altres poders. Ho hem fet enguany conjuntament amb la Càtedra de Tecnologia Cívica i Apoderament Ciutadà. És una càtedra creada entre la Universitat Politècnica de València i la Diputació de València i així com hem organitzat la jornada i hem tingut dos vessants molt importants. Per una banda, eines tecnològiques de control ciutadà de lo que fa el poder, utilitzem realitat virtual, utilitzem intel·ligència artificial, inclús els Alexa hem vist, com el seguiment dels compromisos electorals que sí s'estan produint. I després una segona part, que és els mitjans de comunicació de proximitat o els mitjans de comunicació local. Hem tingut a 4 grans referents moderats per la Unió de Periodistes, hem tingut a una periodista del País, a Cristina Vázquez, hem tingut també a Moisés Vizcaíno, que és l'editor creador del diari La Veu, que és un diari en internet. Hem tingut també a Pere Valenciano, que és el director del grup mediàtic del periòdico d'aquí, que fa una gran edició, i hem tingut també a Joan Canela, que és un membre del grup Ramon Barnils, que fan un observatori crític de mitjans i que a més ara tenim la sort de que és una de les persones que treballen així com fent la comunicació. Per tant, avui és un dia no sols de celebració, sinó d'exigència. Irene Bernal y trabajo en la Fundación Salud por Derecho, una organización que forma parte de Polética y en este caso pues haciendo un seguimiento muy de cerca de las peticiones de sanidad. Hoy de lo que hemos hablado y de lo que hemos comentado es lo que es Polética, porque existe, que es una herramienta que bueno, pues que lo que nos permite es hacer un seguimiento, hacer una incidencia política, pero también hacer un seguimiento de los compromisos que adquieren, en este caso, los líderes políticos, tanto en campaña, en pre-campaña como en campaña electoral, y que posteriormente procuramos vigilar. Polética es una buena herramienta que lo que hace es que vincula la ciudadanía, y en este caso pues una ciudadanía exigente que exige transparencia, con los compromisos políticos que asumen los líderes. Y en ese trabajo pues estamos muchas organizaciones que cubrimos un total de 11 temáticas y que bueno, pues que lleva más cerca de 4 años funcionando. Qui no vol alçar el cap per no afrontar la realitat, tancant-se qualsevol opció, negant-se la felicitat, i aquí s'amaga i no és mai més quan la vida... El proyecto Permanifesto Project lo que busca es el desarrollo de un estándar abierto para los programas electorales. El propósito final es que dispongamos de los programas electorales en un formato que resulte fácil y sencillo a la ciudadanía, encontrar la información que buscan los programas electorales y posteriormente a lo largo de la legislatura poder hacer un seguimiento. Igualmente permite comparar qué propone cada uno de los partidos políticos en aquellos temas que pueden resultar de interés para la ciudadanía. A partir del desarrollo del estándar, lo que se permite es la construcción de aplicaciones que facilitan la consulta de los programas electorales. El ejemplo de aplicación que nosotros hemos desarrollado es Analista Político Personal, que es un asistente para Google, de tal manera que con nuestra voz nosotros podemos hacer preguntas al asistente de Google para que nos devuelva la información que aparece contenida en los programas electorales. De esta forma podemos evitar tenernos que leer un volumen de información que es ingente y tener un recuerdo durante toda la legislatura de lo que propusieron los partidos políticos de cara a las elecciones.
Pablo Martín, soy hacker cívico en Political Watch, un think tank que realizamos proyectos de seguimiento y vigilancia de políticas públicas, los partidos políticos, tanto institucional como no institucional, relacionado sobre todo, que eso es nuestra diferencia, con la erradicación de la pobreza en el mundo, todo lo que ello conlleva, con la transversalidad de la temática. Tenemos muchos proyectos actualmente en activo. Uno de ellos es Tipi Ciudadano, que mide la actividad política parlamentaria del Congreso de los Diputados en base a 21 temáticas sociales. Parlamento 2030, que hace lo mismo pero dentro de la perspectiva de la Agenda 2030 de Naciones Unidas. Participamos en Open Manifesto Project también, que es un estándar de programas electorales. Aquí concretamente a Valencia hemos venido a presentar Parlamento 2030 y nuestro objetivo en los futuros años es seguir participando junto con la sociedad civil, organizada o no organizada, para contribuir al cambio social y vigilar a los políticos, que creo que es lo que se merecen. Esperamos desaparecer en muy poco tiempo. Refugiant-se cada dia en les pròpies mentides. El paper dels mitjans de comunicació local i comarcals jo crec que és fonamental, per una raó, perquè és la millor manera d'arribar al teu entorn més pròxim. Jo crec que si no estiguérem alguns mitjans de comunicació locals i comarcals n'hi hauria un buit informatiu, perquè malauradament els grans mitjans de comunicació han abandonat el que és la informació local i comarcal, la informació de proximitat. I en aquest sentit el treball o la clau per arredonir la importància d'aquests mitjans de comunicació és saber tractar amb els ajuntaments, amb les administracions més pròximes, amb les empreses més pròximes, garantir un periodisme el més neutre possible dins de les pressions que lògicament reps tots els dies, però jo crec que hem de buscar i busquem i trobem un equilibri entre la informació correcta per a complir amb la nostra obligació com a mitjà de comunicació. Sencillo, los medios de comunicación clásicos, y bueno, en este momento cada vez hay menos, ¿no? Siempre se ha sobrellevado de la misma manera, ¿no? Se ha sobrellevado teniendo detrás un gran respaldo económico, es decir, teniendo autonomía financiera, que es un poco el principio fundamental de cualquier medio de comunicación a la hora de ejercer algún tipo de fiscalización o control al poder político, ¿no? Yo creo que digamos que la transparencia y el poder político nunca se han terminado de llevar bien, y precisamente eso es uno de los grandes papeles y las grandes funciones de los medios de comunicación, ¿no? Presionar, informar, insistir sobre todas esas cuestiones, ¿no? Ahora ya los medios de comunicación no somos los únicos que tenemos la exclusiva de ese tipo de control, pero bueno, están habiendo muchísimas iniciativas de otro tipo de ciudadanos que ayudan a obligar a esos políticos que quieren esconder determinadas cosas, pues a que salgan, den explicacions i rindan cuentas, no? Veure que està bé per no fer llàstima a ningú, tragant saliva i assequen la llàgrima que cau de l'ull, disfressant la melangia i l'ànima ferida. Refugiant-se cada dia en les pròpies mentides. Que aquí no vol alçar el cap per no afrontar la realitat, tancant-se qualsevol opció, negant-se